Sergi. David. Carolina. Cristina. Sara. Rosa Talamás. Mi nombre es Marco. Me llamo Yolanda. Kimberly. Raquel Melgarejo. Yaiza. El meu nom és Marc. I jo, Ariadna. Jo, Esmeralda, i ella, Meredith. Jessica, Barón. Jo, Carla. Mariona. I Judit. Cíntia. Si te almorza una manzana, 4 veces por semana. Si comes una ensalada y no cenas pa' no engordar. Come y bebe, que la vida es breve. Y hazle caso a los consejos del tío Herbal. Que la vida pasa y no te enteras que lo malo llega. No lo tienes que buscar. Súbete en el tren de la alegría. Date prisa que no espera. Però ja no va passar. Sento el vent de la follia com s'escampa pels terrats. Uns núvols prou encetats com recerquen al migdia. Sento el vent movent la barca i parlant a tort i a dret. És el seny qui va a la plaça, recomana allunyar el fred. Fugado con el hijo del frutero. Se lleva hasta el estucado y a ti se te cae el pelo. Ríete de tu mala vida. Què m'agradaria tatuar-me? Bueno, mira, aquest és el primer que em vaig fer, dels 18 anys, i bueno, no sé. M'agraden molt les papallones i per això me les vaig tatuar. Una flor? Sí, perquè simbolitza la llibertat, i per això m'agrada. No sé, algú que simbolitzi la família, per exemple, quan tingui fills o... De fet, ja em porto. Bueno, això, la ballarina és perquè jo feia gimnàsia rítmica, i ho vaig deixar perquè era o dedicar-m'hi o estudiar. I vaig decidir estudiar. Les estrelles, perquè quan era petita, és una xurrada, eh? Per mi significa molt. Quan era petita i mirava les estrelles, pensava que tindria sort durant el següent dia. I la frase, això que t'he dit, la vida és bella, perquè penso que la vida passa en dos dies i és molt maca i s'ha de disfrutar. I otro ya no va passar. No existen las penas, se fuman en un instante, tú no pares de cantar. Con mi hermano y con estos liantes, sígueme en este viaje, ya no tengo que trabajar. Miau, miau, miau. La veritat és que no. Per què? Perquè, bueno, vull donar també mèdula i això, i mira, tampoc és bo. Segurament ara res, porto un tatuatge que em vaig fer fa uns anys i me n'arrepenteixo d'haver-me'l fet perquè no em va quedar massa bé. O sigui que ara mateix segurament no em tornaria a tatuar res. Porto unes estrelles al turmell i va ser una experiència. Vaig estar d'Erasmus vivint a Amsterdam durant un any quan estava estudiant econòmiques i amb una amiga vam decidir tatuar-nos el mateix perquè fóssim amigues per sempre. Una cosa que als 20 anys et fa molt gràcia i ara que en tinc 36 ja no me'n fa tanta, però bueno, ho porto com a record. Bueno, a ver, no soy muy fan de los tatuajes, ¿vale? Pero... no sé, una mariposita no estaría mal. Bueno, pues porque me gustan también así los insectos y bueno, no estaría mal. Bueno, a mí me gustaría, bueno, de hecho ya tengo un tatuaje en nombre de mi madre en este brazo, pero me gustaría tatuarme, bueno, la cara del goleador de mi equipo de fútbol, Martín Palermo, no sé si he conocido cuando máximo goleador de la historia de Boca o si no, el grupo de música que a mí me gusta, ¿no? En el brazo. Es un pensamiento todavía, me falta ahí el efectivo para hacerlo, ¿no? Pues ya tengo dos tatuajes, pero me tatuaría a mi perra. Tengo este, que es mi inicial y la de mi hermana. Y este de aquí detrás, que es mi nombre en árabe. Doncs alguna cosa que signifiqués alguna cosa per mi o d'algun període de la meva vida. Per exemple, ara potser amb els de la uni em tatuo un timó, per el camí que hem fet junts. El retrat de la meva gossa. O de la nostra gossa. És maia i vol dir força. Porto aquest. Que posa volare con le proprie ali. En italià és volare con mis propias alas. Això és una rosa dels vents. Per estar orientada sempre. Aquest. És una clau de sol i una cançó que em va escriure la meva germana. I aquest. Per no portar cap, té. Sí. Què vol dir, aquest? El futur serà millor demà. Aquest d'aquí. Que és un pintallavis
i una sabata de taló, també relacionat amb ma germana. Dansa en grec. I una altra hi ha aquí. Que és una frase en llatí, que diu l'art d'interpretar el silenci. La meva data de naixement aquí. M'encanten els tatuatges i me'n faria més. Un elefant. Me'n recorda la meva àvia. M'agradaria molt aquí un elefantet petit, aquesta zona d'aquí, amb tatuatge d'aquarela. Però bueno, encara s'ha d'acabar de perfilar el tema. Mira, aquest d'aquí, que aquest és el més antic. I després tinc aquest d'aquí, que aquest no m'acaba d'agradar. I estic pensant en canviar-me'l una miqueta. Un llaç. Un llacet. Però petit, eh? Que es veiés poc. El peu. Però, bueno, estic en procés de pensament. Pot ser un cor. Així, petit. En plan, la silueta només. Pues no, la veritat és que ha sigut sempre un símbol que m'ha marcat molt, des de molt petita. Llavors m'agraden molt els llaços i llavors, bueno, més que res pel meu procés m'ha marcat, llavors. De moment només porto aquest tatuatge, que és el meu anell de casament. Porto 10 anys amb la meva parella i vam dir que quan féssim 10 anys faríem alguna cosa especial i tenim aquesta idea i ho hem fet així. Mercenario del mortero, trapecista del andamio, piel morena y desgastada por el tiempo. Se despierta sol y sombra, que lo que no mata engorda, aunque él siempre está en los huesos. ¿Qué no me tatuaría mai? ¿Qué no me tatuaría mai? Buena pregunta, la verdad nunca lo pensé. Un tribal. Em sembla molt lleig, la veritat. No em tatuaria mai un tribal. Un tribal d'aquests. Mai, mai a la vida. Que em sembla que no significa res, que pugui... No sé, crec que un tatuatge ha de significar alguna cosa per la persona i un tribal no té cap sentit ni cap... És la meva opinió. Res d'escuts esportius, ni religiosos, ni coses així. Una calavera, supongo. No. Algo exagerado y extremadamente feo. Duendes o coses d'aquestes així més xungues. El nom de, probablement, de la parella. No ho saps mai. El nombre de mi pareja. El seu retrat. El seu nom. Mai. El nom d'una persona o coses així. Que no me tatuaría nunca, hay cosas sin sentido, cosas Playboy, esas cosas que se ponen, que después vos decís, ¿cómo le va a quedar? Y esas cosas cuando sea más grande, ¿viste? No, cosas que realmente te marquen y sepa que lo que nunca te vas a arrepentir y que nunca, y que siempre vas a estar orgulloso de llevarlo en la piel, ¿no? Eso me parece. Un escorpión. Imatges que siguin, que puguin causar conflictes si vaig a algun lloc, o, no sé, símbols que no tinguin cap significat. Un drac o un dibuix així molt gran, amb colors. Una cosa grossa que es veiés. Coses sàdiques, coses amb colors, coses així, no. Però la gent es tatua molt per significat, també. Però hi ha gent, jo considero que hi ha gent que va massa tatuada, també, que són cares més puntuals. Però últimament cada cop la gent com que es tatua més, eh? Jo crec que s'ha de tenir en compte el que he tatuat-te perquè després potser ara no t'importa però trobes una feina o alguna cosa i no saps què fer després. No signifiquen res en concret, és simplement... M'agraden les estrelles, m'agrada la lluna i me'ls vaig fer. Perquè el que no volia era fer-me alguna frase en concret o alguna cosa que signifiqués molt, perquè al cap dels anys els significats es perden. Llavors, no volia tatuar-me una cosa que no sapigués si al cap de 10 anys seguiria significant el mateix. Y en su pensamiento, blanco como un lienzo, después de fumarse el aire, después de beberse el mar, por casi se olvida de su mala vida. Busca una salida para poder escapar y en su pensamiento, blanco como un lienzo, después de fumarse el aire, después de beberse el mar, por casi se olvida de su mala vida. Y busca una salida para poder escapar. Perdón.
Has jodido el plano.